Bueno, Carles, què tal? Com estàs? Bé, bon dia, Jordi. Bueno, Carles, et presento. Per qui no et conegui, tu ets el Carles Gomà, altrament conegut com el gos en positiu, que això vol dir que eduques en positiu. Has treballat d'educador caní durant molts anys, has ajudat amb molts gossets, has ajudat amb moltes persones, t'ho has passat molt bé mentre ho feies, moltíssim. Que jo sé d'algunes coses que t'ho has passat molt bé, com anar a passejar gossos per la platja i coses així. Val? Bueno, és part de la teva feina. Que millor, què més voldria jo que anar a passejar gatets per la platja, però estaria no ho puc fer. I ara has agafat l'aventura d'estar al CAC de Barcelona, al centre d'acollida d'animals de companyia, i allà una mica t'ocupes de tot, pel que em sembla a mi, de gossos, bàsicament, de controlar els voluntaris, d'explicar-los com han de fer les coses i com millorar les vides dels gossos, i tu personalment també creixent amb l'aspecte de conèixer animals, perquè allà tens el millor caldo de cultiu que pugui existir mai, que és un lloc on els pobres animals van arribant i venen despistats i estressats i fets pols, i allà, començant per tu, els encamineu perquè un dia siguin adoptables, no? Que és el gran objectiu vostre. Sí, és el gran objectiu. Doncs sí. Doncs bueno, encantat, Carles, de conèixer-te. Per qui no et conegui, que deu ser poca gent, és el Jordi Farrés, l'educador de gats, possiblement la persona... Ho posa aquí. educadordegats.cat. És la persona, bueno, a Catalunya segur que poder té més experiència amb el tema de gats, i possiblement a tot l'estat, crec jo. Collons, gràcies. No, és veritat, el tema de gats que has visitat i tal també... Déu-n'hi-do. És molt, molt important. Bueno, i a part la teva experiència de la formació ha sigut molt àmplia, inclús a Àfrica amb felins, a Anglaterra, amb la qual crec que quan es treballa en animals no hi ha millor formació que l'experiència. Es pot tenir molta teoria, però si no hi ha pràctica no serveix absolutament de res. Sens dubte. I bueno, també surts a veterinaris, sí. I a la qual crec que... Vamos, sí, bueno, per això algú em coneixerà, per això. Potser. Però bueno, que això és el de menys, però l'experiència que tens darrere és realment important, i bueno, crec que de la manera que tens de fer les coses i com planteges els problemes de convivència en gats, o els problemes que puguin sortir entre gats o de gats cap a persones, crec que estem en la mateixa línia, que és incidir el mínim possible i deixar que els conflictes els relacionin ells mateixos, en tot cas donant un entorn bastant adequat perquè els gossos o els gats puguin fer el mínim de comportaments negatius. Negatius no, són completament naturals, però que poden molestar en un pis o en una ciutat. La qual crec que anem pel mateix camí, és molt diferent gossos i gats, no s'han de fer les mateixes coses, possiblement. Aquí en parlarem avui. Sí, en parlarem, però la filosofia seria molt, molt semblant. A tu i a mi ens agrada fer que les coses vagin al voltant dels animals i no de les persones. És a dir, no ens agrada pensar que ens hem d'adaptar nosaltres al nostre animal i no el nostre animal a nosaltres. Amb algunes cosetes sí, però bàsicament serà això. Sens dubte. Bueno, gats i gossos, res a veure. Res a veure. Jo crec que un dels grans que sobretot és la mentalitat, el que porten al cap contínuament. No? El gat és un caçador al cap i a la fi. És un depredador. És un animal que està contínuament pendent de tota una sèrie de coses i que per força té una mentalitat molt diferent a un gos que no respon tant a aquest perfil. I per això doncs, les grans diferències entre ells, tot i que el ser, i és una cosa que ens trobem tu i jo, el ser els animals de companyia per excel·lència i el gos està doncs, com més normalitzat, la gent ens aplica les coses, sobretot a mi amb gats m'apliquen coses de gossos i a tu t'apliquen coses dels anys 20, sí. Quan anàvem a cops de pal i a cops d'espardenya i aquestes coses que per sort la gent se n'adona bastant de que els gats ja costa més, però amb els gossets heu hagut de fer molta feina. Sí. Si et sembla, comencem parlant dels cadellets. Comencem parlant de cadells i diferències. Les grans diferències. A veure, mira, t'explico de gats. Un gat, quan neix, què vol? Vol estar, com a mínim, entre 2 i 3 mesos amb la mare. Tot el que no sigui això, per les circumstàncies que siguin, pot afectar en el seu caràcter, en el seu comportament. El mal per excel·lència d'un cadell, en aquest cas, que no ha estat amb la mare prou temps, perquè si hem estat amb la mare al principi van prou bé, el gran mal per excel·lència és aquest típic gat que fa molt mal quan ens mossega. Que és una cosa que després potser ampliarem, perquè no saben jugar.
Després parlarem també de l'apreciar la companyia dels animals. Bàsicament això és el que vol un cadell de gat. I després, a partir d'aquí, no hem de fer massa pel cadell de gat. Els cadells estan a casa, no han de sortir al carrer, no han d'aprendre que han de sortir al carrer a fer les seves coses, tenen una sorra que immediatament, per primer cop que els poses, ja saben de què va. I és clar, el que està és la seva alimentació i a poder ser, evidentment, la companyia de mare i germans tant temps com sigui possible, perquè sigui el més sa mentalment possible aquest animal. Per la resta és bastant senzillet. Evidentment, clar, tens un petit dimoniet fins que no passa ben bé un any, i tot i que pot haver-hi gats que puguin estirar i ser uns bestiots fins l'any i mig o dos, bàsicament patiríem, i el màxim exponent de gambarrisme, perquè ho sàpiga la gent, d'un gat arriba als 7, 8, 9 mesos, que és un moment en què ja ha canviat totes les dents, que és pràcticament, té la mida d'un adult, ja té molta força i explora molt el seu cos i les seves habilitats. Entre elles, escalar cortines i coses d'aquestes que posen molt nerviosa la gent, que potser no haurien de posar tan nerviosos, però en fi, és una cosa que pot arribar a passar. Però, per norma general, no en tindrem cap de problema amb un cadell de gat. Patirem més o menys un dimoniat, però ensenyar-li personalment, la gent de gats no li haurem d'ensenyar grans coses. Algú pot pensar que se li ha d'ensenyar a rascar, a fer coses, no. Ells bàsicament ho aprenen tot. I si tenen una mare i altres gats, doncs ja no et dic el què. Llavors els gossets seran lleugerament diferents, no? Sí, diferents, però hi ha algunes semblances. De fet, hi ha coses que són idèntiques. Clar, a un gos també li convé estar ben bé fins als 3 mesos, això seria ideal, 3 mesos, 3 mesos i mig, amb germans i amb la mare, i si pot ser amb el pare encara millor. Entre ells s'ensenyen moltíssimes coses, és molt bo que els cadells, perquè tinguin, tant psicològicament com físicament, tinguin una bona salut, que puguin estar allà tant de la mare. Això és superimportant. Després, com tu deies, la pitjor edat, entre cometes, pitjor, quan també són més gamberros d'un gos, més o menys seria com la d'un gat. A partir dels 7, 8, 9 mesos tenen ja molta força, si és un gos gran ja pràcticament està desenvolupat. I encara bueno, tenen el cap. Tenen el cap, que no tenen poquet autocontrol, no coordinen gaire els moviments, després també són gossos grans i solen ser bastant gamberros en aquest sentit. Amb gossos hi ha una gran diferència, que molts gats bueno, estan a casa, no surten, tenen el seu entorn, i els gossos sí que l'ideal és que surtin a passejar cada dia. Llavors, aquesta és la gran diferència, que un gos que no ha sortit mai de casa o està en un entorn, com sempre, un jardí, després un dia sortirà al carrer, anirà a algun lloc i tindrà moltíssima por. Per la qual cosa, amb els gossos, l'edat aquesta de socialització, que arribaria més o menys fins als 4 mesos, és molt important que el gos vegi el màxim número d'estímuls amb els que es pot trobar, però sempre d'una manera tranquil·la, controlada, no sobreexposant-lo tampoc, perquè podríem aconseguir l'efecte contrari, però que en aquesta edat vagi veient més o menys tot el que es pot trobar la resta de la seva vida. Ah, però és que el gos és un animal que interactua amb la societat, en canvi el gat no. Sí, aquesta és la gran diferència. Els gats de colònia, els gats que es colen pels terrats, però un gosset va tot arreu. Un gosset te l'emportes de viatge, t'emportes de vacances, va a la platja, fa de tot. Sí, per això és molt important que ho vegi tot, perquè si no tindrem un problema de pors, que sempre es pot solucionar, més o menys un problema de pors, encara que sigui adult, però si de petitet ja evitem que pugui arribar a tenir aquestes pors, doncs tindrem un gos que el podrem portar a tot arreu, que després pot ser més o menys educat, més o menys brutote, però que no li haurà grans problemes, perquè si hi ha realment por, la por és la que porta problemes greus. Inclús l'agressivitat, la majoria de vegades, la immensa majoria, l'agressivitat és por, no és una altra cosa. Amb la qual cosa és important que es faci aquesta socialització. Vale? És com quan després parlarem de quin perfil de gat va bé. A vegades he vist bueno, gossos que s'han adoptat que venen doncs, de pobles del Pirineu, que mai han vist res i s'adopten aquí a Barcelona amb tota la bona intenció, però en el fons és una putada pel gos, si és un gos adult, de cop, que no ha vist res, ficar-lo en un entorn tan urbà. S'ha de mirar molt el tema d'adopcions i tal, també el perfil ideal de la persona, i després també parlarem d'aquest tema. Vale? Després el tema del joc, és, la millor manera d'ensenyar un cadell de gos és jugant. Llavors és molt important quin tipus de jocs fem. Imagino que amb gats deu anar per aquí també el tema.
Sí, el que passa que és bastant diferent, perquè d'alguna manera els gats són molt de jugar a tota una sèrie de coses que a vegades nosaltres no ens en sabem adonar. I quan són petits una mica juguen amb qualsevol cosa, però és que de grans encara els hem de fer jugar i molta gent em diu, és que el meu gat no vol jugar, és que el meu gat ja passa de tot. I aleshores no ens adonem de que fem tota una sèrie de jocs que al gat no li interessen gaire. I me n'adono que són jocs d'aquells de comoditat. És a dir, et tiro la pilota, et tiro una cosa, o et poso un cordill una estona. Allò el gat s'avorreix. Doncs en principi, quan és petit, una mica l'enredaràs en tot. Però quan és de gran ja l'has de fer un altre tipus de motivació. Bàsicament, coses relacionades amb la caça. I el joc preferit per excel·lència dels gats amb les persones és mossegar. Mossegar mà i braç. Llavors hi ha gats que fan molt mal i hi ha gats que són exquisits en el tacte. Entre ells també el joc preferit per excel·lència és barallar-se. Fins, entre cometes, fins la mort. És a dir, és el més divertit. Molta gent ho confon amb agressivitat, amb tota una sèrie de coses, i no se n'adonen que aquell joc és el millor que els hi pot passar a ells. D'entrada, es desestressen moltíssim. Després, el que fan al cap i a la fi és entrenar-se per la caça, que no els hi cal, però que és una cosa que genèticament porten a dintre, i aquesta càrrega silvestre encara els hi demana una mica has de mantenir el caçador que portes a dintre viu. Tornant una mica amb els cadells i amb el joc i amb els adults, a vegades un cadell, un gat adult, podem veure que li fot una pallissa bestial a un cadell petit, i podem pensar que és un acte de crueltat. I allò és un joc també, és un joc i un aprenentatge. Te'l matxaca, el mossega per tot arreu, li mossega una orella, quan el gatet es defensa l'orella, li mossega la cua i una pota, quan es defensa d'aquí, el torna a mossegar per aquí, i el gat gran li està explicant, veus quina sèrie de punts febles que tens? Doncs tot això has d'aprendre a cuidar-t'ho bé. Mira quin mal et poden fer com a gat i mira quin mal pots fer tu com a gat també. És a dir, quan cacis, sobretot, i quan et barallis amb algú altre. La gent pateix molt quan veu un gat gran pegant de mala manera amb un petit. I jo sempre els dic, aguanta fins que el gatet petit, allò que criden, que fan, que ja es mora, llavors ja vas cap allà i només de fer un xxxt, el gat gran ja marxa. I el gran què? És dir, mira el gatet petit què farà. I el gatet petit el que fa és anar darrere del gran. Llavors, si t'acaben de trencar la cara, l'últim que faràs és anar amb qui ho ha fet. Per tant, ens hem de donar les petites coses que als gats, per excel·lència, els agrada jugar, mossegar, i per això ens mosseguen les mans, i per això hem de trobar fins a un cert punt, és normal, el que passa que sí que és una cosa que hem de controlar. Llavors, dins del joc dels gats, tot és correcte, a l'ú de les mans també, però sí que s'ha d'anar molt de compte de que si tenim un gat que es passa de voltes, llavors ens pot fer molt mal. Els gossos què? Els gossos també mosseguen les També mans. mosseguen. Això què? S'ha de I deixar fer o no s'ha de deixar fer? doncs mira, no és gaire diferent el tema dels gats, tampoc s'ha de deixar fer fins a cert punt, inclús. Si quan juguen entre cadells, si tenim dos o tres gossos petitons, entre elles s'encarrega de dir-se fins on pot apretar Clar, l'altre. clar, clar. Entre ells s'entenen perfectament. D'aquí la importància d'haver-se criat amb germans i Amb mare. germans. Normalment els gossets que han estat amb germans fins als, bueno, això, 3 mesos i mig, és molt difícil que facin mal després amb les dents, perquè tenen un control de la mossegada bestial. Ho controlen moltíssim. I també li ensenyen al pare o la mare, també els hi ensenya. O un altre gos adult, també li ensenyarà. A més, les dents de llet són molt Són molt doloroses. doloroses, són molt Són doloroses. agulles. Sí, no, encara que no apretin gaire, però no tenen gaire força a la boca, poden fer molt mal les dents de llet. Però ja et foraden, eh? Sí, tanca't forada, en són superafilades. Llavors el tema és aquest, que nosaltres no sabem comunicar-nos de manera correcta la majoria de vegades amb el cadell, com explicar-li fins on pot mossegar. D'entrada és molt bo que ens mossegui la mà, el típic que es fiquen la mà a la boca, van fent així, això és molt bo, crea un vincle. Ah, és un gran establiment de vincles per mi, molt gran. Moltíssim, moltíssim. Llavors no... I a més és que és normal. És normal. És el que fan entre ells, també. A més, és d'on ells treuen la informació, perquè la boca Treuen és per tota on la agafen les informació. coses. I el gat encara que té urpes, però un gosset, jo m'imagino que només té la boca per experimentar-ho tot, el tacte, Sí. el gust, tot plegat. Bàsicament agafen la informació dels gossos per la boca, en aquest cas, per l'olfacte també moltíssim, però per la boca molt. De fet, molts gossets petits també, quan van pel carrer i agafen coses amb la boca, no ens hem de posar nerviosos, és normal, Que estan s'ho mengen tots els descobrint. gossets petits, eh? La majoria de vegades s'ho mengen tot perquè nosaltres He no els vist... deixem investigar. Ja.
el típic gos que s'agafa un paper i se'l menja. Jo recordo un gosset petit menjant-se un tap de cava, perquè clar, feia aquella oloreta de, o de vi, feia aquella oloreta de, i un tio cap dins, sense sí. pensar. Si però no, de terra si no t'ho farà mai, això. Un gos, en principi, si es menja un la tap majoria, de cava no. o un paper sense pensar, és perquè nosaltres li hem ensenyat sense adonar-nos que si es fica coses a la boca, nosaltres li anirem a treure immediatament, amb la qual cosa no li queda una altra opció que menjar-s'ho. Ja. Si tu deixes el cadell investigar, la majoria de vegades ho fan, s'ho fiquen a la boca, ho trenquen, ho deixen a terra una altra vegada, ho oloren, s'ho tornen a ficar a la boca, ho trenquen més i ho deixen. I han descobert una altra cosa. Hem de pensar que els gossos descobreixen el món per la boca. Si estem reprimint tota l'estona que no es fiqui coses a la boca, tindrem el típic gos que s'ho ficarà tot a la boca i sense pensar-ho s'ho ficarà dintre i s'ho empassarà. Els hem de deixar descobrir. A no ser que sigui una cosa que realment, no sé, que es fica un vidre a la boca, doncs intentarem amb la major calma possible treure-li, evidentment. Però si no, no ens preocupem gaire. I després el tema de com ensenyar-li que no apreti. Hi ha molta gent que realment també estem ensenyant nosaltres a apretar, jugant massa excitadament amb gossos. Si agafem un cadallet i oi, que mono aquí per la boca i tal, el gos de seguida apretant fort. Si els moviments són tranquils, suaus, comença a mossegar, va apretant una miqueta. Si apreta una miqueta, simplement doncs, intentem retirar una miqueta la mà, li donem una altra cosa perquè mossegui i així poquet a poquet anem educant el gos. Molt semblant als gatets, Que passa que els gats tenen urpes, I tenen potes de conill, Que foten unes patades que et deixen... Molt important també el fet de no començar a esverar-lo. Ells tenen un control bastant gran, sobretot si d'alguna manera han rebut de germans i mare aquella mossegada a la cua de la mare i aquell calbot de la mare. Aquell calbot sí que l'entén, però el meu calbot no l'entén. I al contrari, li sona fatal. Bé, una mica a la línia com el teu, Els moviments suaus, moviments tranquils, i jo sempre recomano un xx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 
fer una miqueta per entendre-ho, no? Perquè ara mateix dius, algú està provant-ho amb el seu gat i pensa, a mi m'està destrossant, no? Què m'està dient aquest tio, no? Bueno, hi hauria una manera de fer-ho, eh? O sigui, una mica en contra del corrent aquell que diuen de no permetis que t'agafi la mà, és a dir, però si és com donar-te una abraçada o un petó, no? Per ells, és a dir, és el contacte humà i és necessari i els hem d'anar posant una mica en la línia. I una mica l'exploració que em deies tu del gos amb la boca i tal, el gat és també un immens explorador, però ell és molt més xafarder d'ulls, és molt més curiós d'ulls, i ell és molt més de obres un armari on te tens aquells plats, cap dins. Obres on te tens els productes de deixar, cap dins. Aleshores la gent s'enfada. I com l'haig de fer sortir d'aquí? Aviam, d'entrada, per què l'has de fer sortir? Deixa-lo un rato. Bé, no passa res. Segona, si el fas sortir, encara segons com el faràs emprenyar. O segons com encara serà un joc i encara ho retindrà més i cada cop que obris l'armari. Per tant, obro l'armariet, el deixo entrar, el deixo xafardejar. Millor manera de fer-lo sortir, vés-te'n. Vés-te'n. Quan tornis no hi serà. A vegades els agrada dir, ah, estàs aquí, em vols fer... Bueno, doncs me sento i a sobre dormo sobre aquesta gran safata que hi ha aquí i et fots i el pròxim cop l'hauràs de netejar, ara per tonto. És que moltes vegades, sense adonar-nos, igual amb gats, estem realment donant tanta atenció que és el que volen. I saben que s'han d'entrar cometes portar malament per rebre atenció. A veure, això és allò, aquesta frase que es diu dels nens petits, no? De fot-me una hòstia, però almenys estigues per mi, no? Exacte. Pues és una mica, a vegades, així. I això ve també per culpa nostra. És a dir, no estic prou pel gatet o pel gosset, i ella em comença a reclamar, que jo m'ho trobo molt, eh? Jo soc el gat avorrit. Com es pot avorrir un gat? No? Doncs avorrint-se. Clar, estan sol, bàsicament. Doncs hi ha aquesta mena de pensament de que si el gat està sol no passa per cap problema, perquè és molt independent. Jo també soc molt independent i m'agrada estar molt amb la gent, també. Aleshores, és una mica de cada, que ens ve per una mica parlar del tema, la importància de la companyia. La companyia, almenys de la mateixa espècie. És a dir, jo trobo molt important, jo crec que tu també, el fet de que almenys, bueno, no ho sé, gossets potser és diferent perquè són més i ocupen més i porten més feina, però sens dubte tenir dos gats, com a mínim, és molt millor que tenir-ne un, la companyia. Potser el gos obté més la companyia perquè surt al carrer i es troba els seus amiguets, però el gat no. Aquesta és la gran diferència, que un gat que no surt mai de casa, no hi ha res més enriquidor que viure amb altres gats. 20 anys entre quatre parets, t'asseguro que al final et cauen a sobre, com a gat, sol, independent, i evidentment que hi haurà gats que hauran estat feliços tota una vida, però haurien sigut molt més feliços. Per què? Perquè d'entrada ja es fan companyia quan no hi som. Les vides que portem ara, de gent que viu sola, que treballa 12 hores o estan 12 hores fora de casa, la companyia.
evidentment el joc. Llavors, el llepar són no s'arriben, netejar-se les orelles, tenir els seus jocs que, per més que t'estimis el teu gat, tu no podràs fer. És a dir, jo no puc jugar amb el meu gat a saltar de sofà amb sofà i anar a espetegar sota la cadira. Jo no puc jugar això. Bueno, puc jugar, però només jugaré un cop. Llavors, no jugarem mai més. I un gatet sí que ho pot fer. Per això és tan important, sobretot els gats, que ells no surten mai. Mira, els meus encara, perquè tenen un jardí, de tant en tant venen gats, i també el mite aquell de dir que els gats són territorials és barallet. A mi, quan venen gats, els meus gats diuen, ei, què tal? Clar. Estan encantats. Vull dir que això de la territorialitat també és per esbarallar-se amb qui sigui. Una altra mite, no?, que s'hauria de caure. Una altra mite que hauríem, sí, hauríem d'agafar aquesta cadira, trencar la finestra i cridar. No són territorials, i més no a les nostres cases i aquestes coses. Però és molt important la companyia, jo la valoro molt, i la gent pateix per dir, tinc un mascle, què faig, una femella, un mascle, és igual. La combinació de sexes és igual. El que és molt important a l'hora de tenir companyia d'un gat quan tenim un gat, i potser en cosa mateix, és el fet de dir, compte què agafo, no puc agafar qualsevol cosa. Haig de mirar, de tenir un perfil el màxim d'ideal possible amb el que ja tinc, i també amb mi, que també parlarem. Clar. Però bàsicament ara centrant-nos en el gat que tenim. Sobretot caràcter semblant i edat semblant, però sobretot el caràcter. És a dir, si tinc un gat molt juganer i follonero, em portaré un de molt juganer i follonero. Si tinc un gat de 14 anys que ja està d'aquella manera i que penses, bueno, potser la gent es desperta tard, a vegades li posarem companyia, va, un cadellet, que és molt fàcil. I pot ser que aquell cadell se'l mengin patates, perquè tingui una necessitat molt gran de jugar. Clar, aquí li estarem fent una putada molt gran al gat adult. Immensa, no molt gran, immensa. A veure, si el cadell el respecta, bé. Però com no el respecti i li exigeixi el joc i el merder, llavors estem perduts. Llavors es perden una qualitat de vida molt gran. Per això és molt important saber què tinc a casa i quin perfil em va millor. Pots tenir potser un gat de 13 anys, apalancat i tal, i potser t'han parlat d'aquell típic pers, aquell típic angora, molt tranquil, llavors encara, perquè sobretot és un caràcter. Per això és important que ens hi mirem molt bé per evitar tenim més números de riscos d'equivocar-nos, no? Llavors, entrant dins els perfils, doncs, bueno, això és això, no? Doncs edats semblants i actituds, no? Si és juganer, juganer, si és més tranquil, més tranquil. I una mica la companyia, que és molt important, i el dormir junts i aquestes coses, i amb nosaltres. I els gossets? Mira, també, aquí també coincidiríem bastant, excepte amb alguna coseta, també el tema del sexe seria exactament igual, poden conviure perfectament dos mascles, dos femelles, mascle i femella. Després també, si no és tan important poder per un gos el tema de la companyia, sempre que el gos surti habitualment, es relacioni amb altres gossos, vagi a llocs, però si som gent que passem moltes hores fora de casa, igual 8-10 hores seguides fora de casa... Que és molt per un animal que està sol a casa. És molt, és molt. Això no vol dir que el gos estigui malament, simplement que podria estar millor si està acompanyat. Ja no et dic que un gos no pot fer les seves necessitats fisiològiques fins que tu no arribes. Almenys el gat pot fer el que vulgui. Sí, sí. I pot halar, perquè els gats els hi posem el menjar tot el dia. Sí, clar, llavors un gos pot estar sol, i pot viure 12 hores al dia sol sense ningú, i pot estar feliç, diguem, però estaria millor si en aquelles 12 hores també tingués companyia d'un altre gos o inclús d'un gat. I tant, a veure, a falta de gats, un altre gat, doncs un gosset, fantàstic. Exacte, potser aquella persona que té un gos pensa, hòstia, dos gossos, sortia a passejar amb els dos, bueno, doncs potser fiquem un gatet i ja tens les dues coses, no? Surts a passejar amb el teu gos, no demà un gos a cada mà, potser, no sé. Una persona que no pot anar amb un gos a cada mà perquè no té gaire força. Jo dos de carans danesos no els podria passejar. No, ni jo, ni jo. Són cavalls. Sí, sí. Per això dic, o inclús un gos petitet que no té, no sé, té algun problema de comportament, es va barallant, llavors ja si portes dos és bastant caòtic, no? Però bueno, potser a aquell gos li va molt bé tenir companyia d'un gat a casa. Sí, però no. I també buscar el gos que s'adapti a nosaltres. Si té 10 hores fora de casa, tampoc agafaríem un gos molt jove, doncs que ja estigués més temps. I si és un gos que ha d'estar 10-12 hores sol, sobretot quan arribem a casa, si s'ha fet un pipi, que ningú s'enfadi. Que ningú li digui absolutament res, no? Bé, encara que sigui, bueno, no seria la manera d'educar a enfadar-nos, ni que estigués una hora sol i es fes un pipi. Però bueno, hem de ser conscients de que moltes vegades no podem donar l'entorn més adequat als nostres animals. L'entorn, importantíssim. Sí, aquí parlarem ara una miqueta de que el tema no és el que deia abans, està molt a sobre en l'educació, no tant conductisme, no tant
ensenyar premi, va, això, has fet això molt bé, premi, no, sinó donar un entorn més adequat perquè els gossos i els gats es comportin millor, vale? I adaptar-nos també nosaltres. Ells han d'adaptar la nostra vida, el nostre ritme de vida, que no és ni molt menys el més adequat, menys per gossos. Aquest estrès que portem tots de vida, això és horrorós pels gossos, ho agafa també moltíssim. Els gossos són l'estat emocional de les persones, ho agafen de seguida i no ho podem dissimular. Podem dissimular, però el gos veu que passa alguna cosa. Tu pots estar com una moto i estic amb el gos i intentaré estar tranquil, però no, és impossible dissimular-ho i el gos t'ho agafa i l'encomanem moltíssim. Clar. L'entorn en el gat potser és inclús molt més important en un gos, perquè l'entorn és sempre el mateix. Llavors, un gos, segons com, jo a vegades penso que els gossos creuen que la realitat del món és l'exterior. Quan estan a casa estan, doncs, no sent veritat, i quan surten al carrer diuen això és veritat. No? Però els gats és molt important a l'entorn perquè ells hi viuen sempre. Llavors, una de les grans condicions per anar bé és que dintre de casa d'un gat no hauria d'haver-hi cap límit, cap porta tancada. Aquest és un dels problemes. La gent se n'adona, perquè quan un gat rasca, quan un gat plora, llavors segons com se n'adona. Però la importància és de... Jo sempre dic que la nostra casa per un gat ha de ser un temple, i un temple és un lloc on tens tot el que et fa falta. Llavors amb un gat li hem de posar tot el que li cal dins de casa nostra. Tot el que li cal a vegades no és res físic, no és coses que compris, sinó el que amb ell li farà falta dintre les possibilitats que tinguis per viure millor. D'entrada, tot obert, tot obert. Potser tens un quart on tens menjar, que guardes coses, potser no, perquè al gat també li agrada ser lladre moltes vegades. Però la nostra habitació, hi ha gent que no els permet, per exemple, doncs, pujar a les taules. El gat ha de poder pujar a tot arreu, potser si estàs dinant, potser no, però el gat hauria de poder pujar a tot arreu. El gat ha de tenir les seves cosetes, és a dir, inclús involuntàriament ja li posem una cosa important, que és un rascador. Comprem rascadors i tal, i els gats van al sofà. Doncs tinguem tots un sofà, com a mínim. És a dir, l'entorn ha d'estar ple de les coses que un gat necessita. Una de les coses importants de l'entorn, evidentment, som nosaltres. Nosaltres i els nostres mimos. Però ells necessiten veure això. Un altre lloc sagrat pels gats que hem de saber és la nostra habitació, el nostre llit quan dormim. És un lloc que algunes persones hi posen la barrera. Per mil circumstàncies, no hauríem de posar-la. O sigui, el gat vol dormir amb nosaltres, el gat vol entrar dins del llit moltes vegades i dormir allà dintre. A molta gent li agrada molt, a molta gent doncs no. Bueno, potser el podrem convèncer de que potser no entri dins del llit, però sí que és molt interessant que el gat, si més no, estigui dins de l'habitació amb nosaltres. Ell no li podem crear cap angoixa en aquest aspecte. Si casa meva ja és prou petita, només em cal que em tanquis la porta. I això passa moltes vegades de gent que està tot el dia treballant. Imagina tu, arribes a casa, tens de 8 a 11 que estàs més o menys per casa i de 11 a 7 del matí et tornes a tancar. I aquell que torna està sol una altra vegada i almenys, val, estàs dormint, però si més no ja et pot venir a visitar. També és veritat que després et venen a emprenyar a les 3 del matí, alguns, però això ja ens vindrà de que no tenen prou atencions durant el dia, si no, no ens ho fan. Però l'entorn és important i sobretot les portes obertes. I en el gat hi ha els que tenen la sortida a l'exterior, sigui balcó, sigui terrassa, sigui jardí o sigui directament al món. Perquè hi ha gent doncs, que, bueno, en poble o on sigui, doncs, comença el bosquet i el gat fa el que vol, o va passejar pel poble. Això també és important, també és un tema gairebé a part, però dintre les possibilitats sempre intentarem oferir-li aquella part exterior. Si tenim un balcó o una terrassa, si podem, ho taparem. Tot ben tapat, a prova de gats, compte, perquè els gats són molt espavilats. Però si podem, ho farem. La gent diu, què haig de fer? Has de deixar sortir? No... Pot caure des d'un cinquè pis des del balcó, home, poden passar mil coses, però és bo que ho tinguin i que ho experimentin, i si pateixo una mica, doncs m'ho monto una miqueta bé. Sí, jo crec que el tema és aquest, no? Poder controlar l'entorn perquè sigui el més adequat a poder ser gat i ficant la seguretat dintre del que podem és combinar una miqueta, no? Jo des que estic al CAC he vist molts gats que han caigut de balcó i arriben destrossats, però bueno, si aquell balcó el tapem, ja està. Per exemple, per als gats és important. Clar, tu els gossos no se't fotran del baix del balcó. Algun ha caigut. Algun ha caigut. Home, en gat és més habitual. No, no, i tant, no té res a veure. Gairebé sempre un accident. A vegades sí que és veritat que algú l'ha vist saltar darrere un ocell que es movia, però bàsicament és un accident. Jo una cosa que li dic molt a la gent és sempre tenim aquella barana de ferro al balcó. I el gat
puja i camina per allà, i la gent pateix moltíssim, i diuen, no li dic res, bé, ben fet, de moment d'entrada no li diguis res perquè ell ja sap. Sí, sí. Aleshores, com que ell puja i no ens en podem escapar de que pugi, doncs mira, enganxa-hi a sobre, i poses una fusta així d'ample, ho forres amb cordill d'aquest una mica d'espart, ho enganxes amb brides, i com que el gat pujarà igualment, doncs ja té una base ample, molt més ample, i si rellisca és que gairebé per accident s'enganxa. Clar, solucions com aquestes, coses. Potser no puc tapar, doncs potser puc fer això, però sempre hem d'una mica anar a l'ingeni perquè l'entorn sigui el màxim de beneficiós. I si jo tinc un gat i em pot sortir la terrassa, doncs hi haurà moments en què potser s'estressaria dins del pis i dirà, calla que surto i faig un tomb. I si sí, té una gatera, doncs és un espectacle. Sí, sens dubte les nostres pors són el que limiten moltes vegades els animals. Bueno, moltes vegades no, sempre són les nostres pors, la sobreprotecció, i això genera molts problemes. Fem animals, en cas dels gossos, doncs faríem gossos que no saben prendre decisions per si mateix. Vale? Si sempre estem molt a sobre des de cadell i no deixem que el gos es responsabilitzi en certa manera dels seus actes, sempre ens estarà com demanant permís i mirant a veure què puc fer i què no puc fer. Amb la qual entre cometes queden una mica... Està condicionat tot el dia. Molt condicionat i molt tontets, vale? Animals que no prenen ni una decisió en la seva vida, sempre som nosaltres qui hem de... Bueno, també hi ha persones que prenen decisions per altres persones, eh? I que també aquelles persones... No... Doncs sí, moltes vegades per entendre aquestes coses ens hem de traslladar-ho a humans. A vegades ens va molt bé per entendre-ho. I ho entendrem més, vale? Perquè s'ha de tenir aquesta empatia, que empatia no vol dir estar d'acord amb el que fa, sinó entendre per què ho fa i respectar-ho. Llavors... Per això és bo tenir coneixements del que és un gos, de per què es comporta com es comporta, de per què moltes coses han canviat, el que deies abans dels mites aquests de que el gat és territorial, amb el tema de que el gos és jeràrquic, és un altre mite que no té cap mena de sentit plantejar-ho a casa, a la família, vale? No té cap mena de sentit, ha de ser una relació, doncs... Per mi un animal territorial és un animal que et diu tu aquí dintre no hi ets, i això t'asseguro que els gats no ho fan, i al contrari, els agrada més aviat que hi hagin gats que una altra cosa. Diferent és que no he vist mai un gat a casa meva i m'agafi un atac de cor quan en vegi un, i potser el foto córrer, però això no vol dir que sigui el meu territori. Però està molt inculcat en la territorialitat, que si l'alfa, que si el dominant, tal qual, i també traspassem una mica el que, per exemple, potser és un tigre. Clar, un tigre a la selva, aquest sí que no pot tenir amics per allà, aquest sí que és territorial, però això respon a unes altres històries. Llavors això ho traslladem als nostres gats, i no. Sí que és veritat que si veus un tigre assegut sobre l'herba jugant i fent bestieses, veuràs exactament un dels nostres gatets que tenim a casa. És a dir, un animal de 300 quilos fa el que fa un animal de 3 quilos, però després a l'hora de la veritat no tenen res a veure. No, clar, el procés de domesticació, molts dels comportaments salvatges han desaparegut perquè si no seria impossible tenir un tigre o tenir un llop a casa. Exacte, i fins i tot ni tan sols a les colònies, eh? Jo sempre ho pregunto, i amb la gent que té colònies i que porta molts anys, dic, tu quan has vist aquí sang i fetge i un gat que ho domina tot i que no hi ha Déu que es bellugui? Això no es veu. No, no. A les colònies de gats sempre veus bastanta calma. Els gats són uns animals que sí que si hi ha algun gat emprenyador, no autoritari, però emprenyador, i els gats són molt hàbils a l'hora de saber trobar el seu moment i la seva hora i tenir el seu petit grupet, i n'hi ha 50 i tu en veus 10, però n'hi ha 50. Llavors ells ja saben què fer i on fer-ho, i no hi ha territorialitat, no hi ha algú que em mani. Sí que hi ha algun gat emprenyador que et va fer trocolles, esclar que sí, però això no té res a veure amb la territorialitat. Això es veu també a qualsevol gatera, a les gateres del CAC, que ja contínuament entren gats i és... Jo no he vist mai realment una baralla que es fotin mal. A vegades vas allà i estan tots els gats així. La veuràs quan facis superpoblació. Clar. Aleshores sí que ho veuràs. Sí, llavors sí. No tan sols veuràs unes hòsties increïbles, com no havies vist mai, veuràs fer Matrix, o sigui, enfota-te'n del Neo i la Trinity, els gats allà et faran flipar, i a més, com ja sabem, la superpoblació a més et portarà tota una sèrie de malalties que el que fan és carregar-se la meitat. Clar, però no és un tema de territorialitat. No. Clar, però la gent confon aquestes coses, d'estrès amb, ui, és territorial aquest gat, no, és un entorn horrorós. Per exemple, a vegades pot entrar-te en un ambient molt tranquil, com el cac que dius tu ara, que potser no teniu massa gats, t'entra un gat una miqueta histèric per X circumstàncies que li han passat a ell, pobre, i potser sí que t'ho revoluciona una mica, però no pas per territorialitat, sinó perquè no sap què fotre allà aquell. I aquell gat està allà rodejat de gats i s'espanta i té unes reaccions molt bèsties. Llavors sembla que es vulgui barallar. Però els gats sempre,
criden, bufen, i poques vegades veuràs sang. Sí, no, i el que és molt important, sobretot quan parlem d'animals que estan en un refugi o en una gossera, és que el comportament que tenen allà dintre no és el comportament que poden tenir ells. Aquell gos o aquell gat no és agressiu, simplement està agressiu, perquè hi ha un entorn doncs, que és horrorós per l'animal. No és natural. No és natural i més aviat és dolent, dintre de que s'intentin fer les coses el millor possible, però es fa el que es pot. Un gos que viu en una gàbia és horrorós. Mm. Vale? Se senten com un número, com ens hi podríem sentir nosaltres a la presó. Sí, és sí, dir... sempre ho dic. Es tornen com macarres, és que és això. Sí, després... soc viu, però no sé massa ben bé per què em serveix la vida, no? Però vaig tirant. Sí, sí. Potser no es plantegen tantes coses, però ha de ser molt dur. Jo pateixo més pels gossets a les gosseres, amb aquelles gàbies que tenen, que potser els gats. Perquè els gats tenen el seu ambient, potser estan més tranquils, perquè dintre el que cap, potser és un pèl més natural. Sí. Potser et pot recordar una mica fins i tot alguna colònia. El que passa que la colònia, el gat té aquella sensació de dir puc fer el que vulgui, clar, puc anar on vulgui, sóc jo. A mi la gatera és molt diferent. Sí, el que passa que jo sempre ho dic a tothom que voluntaris que van al CAC, que és molt escandalós veure els gossos amb una gàbia, però que els gats també necessiten aquella companyia. Molta gent, els gats ja estan més o menys bé, però no, són, no almenys no, allà són gats que, estan, que han estat en una casa, són gats abandonats que necessiten aquella companyia. Mm. Els gossos sí que, clar, és super escandalós veure un gos amb una gàbia petita, que quan pares de més estira gros contra la reixa, borda... Clar, clar, impressiona. Impressiona molt. Tot mullat. Mm-hmm. Llavors, clar, tot això s'ha de... És superimportant fer les coses bé amb els gossos, amb una gossera, molt important, perquè sí que canviem la nostra actitud cap als gossos que estan a la gossera, millorem moltíssim la seva qualitat de vida mentre estan allà. Només és canviar la nostra actitud, canviar quatre cosetes de com interactuem amb ells, de com caminem davant d'ells. Una cosa important és dir que els gats són caçadors, els gossos també ho són, no... amb la intensitat de poder dels gats, però sí que sobretot el tema dels moviments ràpids, ja són gossos prou estressats que si anem corrents, és molt fàcil encomanar-se a nivell d'estrès de la gossera i acabem tots anant de bòlit per allà, corrents, davant de les gàbies, tot això es posa com a motos. Si canviem una miqueta la nostra actitud ja canvia moltíssim el comportament del gos, d'un gos que potser pares per davant de 10 gàbies, si pares ràpid, corrents, cridant, tots surten i borden, si pares tranquil, caminant, mirant així com una miqueta cap a una altra banda, o els vas mirant de reull, els veus a tots així que continuen dormint. Llavors, si això tothom que va a una gossera ho fa, al cap del dia el gos té molt menys pics d'estrès dels que tindria si tothom ho fes malament. I això, traspassat a casa, serveix moltíssim també per millorar problemes de comportament. Els nostres moviments, com ens apropem als gossos, moltes vegades els intimidem sense adonar-nos. Amb els gats és potser multiplicat per 10. Són tan susceptibles, ells treballen el llenguatge corporal a la màxima potència, al màxim exponent, fins al punt de que pràcticament et llegeixen l'aura. És a dir, ja no és tan sols com et mous, sinó què t'impulsa en aquells moviments i què et passa pel cap i quines sensacions veig. Hi ha gats que et miren de lluny i ja diuen no, ja de lluny, ja no. I és pel fet de que bàsicament és, noten perfectament aquella inseguretat de que tu estàs allà davant i no saps ni què fer ni què pensar, i amb un gat en què necessites un moment donat explicar-li tota una sèrie de coses a nivell corporal i d'entrada ja és com t'hi dirigeixes, com t'hi camines i com entres i com tot, per ells és importantíssim. O sigui, és, per mi és el que jo he de treballar més i d'on, quan ho faig bé, és d'on més rendiment en trec, no? És el fet de saber-te acostar i tal. Poques paraules, molt poques paraules en gats. Gossos igual. Moviments. Parlem massa. Sí, parlem massa i a més amb la veu transmetem por, transmetem nerviosisme. És a dir, hi ha vegades que té gent, gats que es barallen i que diuen no, estic. I aquí estàs passant una por i uns nervis i tal, sí, que potser si no parlessis i fessis tota una sèrie de moviments amb el cos et seria molt més senzill no traspassar tant de nerviosisme. I això els gats ho treballen molt. El mínim error el pagues molt car, molt car. Són, doncs, els gats, quan es posen tensos, són com una mena de sistema de moltes alarmes connectades. Tenen una alarma connectada per tot, pels sorolls de fora, pels sorolls de dintre, per com et mous tu, per com mou l'altre, per el que pugui passar. Si em peta una, peten totes. I quan peten totes a la vegada és quan el gat fan aquelles coses que fan sí, gats, sí, que flipes. I que li diuen, què li ha passat? Els gats estan bojos, els gats tenen problemes. No, els gats són molt, molt complexes per dintre quan tenen estrès,
I si ens fem el càrrec de que té un munt de coses connectades, és a dir, jo si estic molt acollonit aquí i tothom intenta aquí matxacar-me, si el ve algú i em toca l'esquena sense voler amb carinyo, vull fotre un bot que em moriré. I és perquè ho tinc, estic pendent de tot. Llavors, sí, sí. La cosa més inesperada em pot fer esclatar. Llavors pensem, dir, se li ha anat la olla, se li han creuat els cables... Sí, és agressiu. No, és agressiu, bueno, això ja ni hi entro, no? Però no. Llavors, no hem apreciat bé el nostre error, o ja no és un error, que és una cosa que ens diu, però no hem sabut valorar bé aquell llenguatge corporal i aquella manera de que ells ens entenguin perfectament de què anem. Sí, en gossos poder no és tan... aquesta explosivitat no la tenen tant. Els gossos es van com carregant més de coses que no li agraden, tot això els genera cert estrès, i en un moment dual que sembla que el gos està molt tranquil, potser va el nen que li estira 40 graus de la cua, no fa res, el gos intenta marxar, es continua fent un dia rere l'altre fins que un dia el gos es gira i mossega el nen. Pues, el nen podria posar qualsevol altre exemple. No? Llavors és el típic, ui, aquest gos se li ha anat l'olla, és agressiu, és bipolar, sí. Això ho diuen, sí, aquest perro sí, és bipolar. Sí. Bueno, quedes molt bé, quedes molt bé, quan dius que és bipolar, tu quedes molt bé, i a més que és com un científic, i a més a més sembla que sigui que ningú pugui rebutjar aquesta idea. Sí, sí, no, la gent ha d'entendre que, bueno, sí que hi haurà gossos i gats més complicats, per experiències dolentes o per el que sigui, bueno, que poden tenir comportaments agressius, però això és que és el mínim. Ens els trobem molt rarament. Sí, molt rarament, molt rarament. La majoria de vegades, un gos, abans de tenir un comportament agressiu, t'ho ha dit 40.000 vegades de bones maneres. L'últim que vol un gos és barallar-se, no els agrada gens. Seria absurd, biològicament. Exactament, igual que els gats. Barallar-se en sèrio. És l'última cosa, clar, és que és antinatural. És totalment antinatural, que al gos li agrada fer mal, perquè és que ell també podria rebre, ¿vale? I no els agrada gens. Simplement, és que ens passa com a nosaltres, tampoc ens agrada barallar-nos, però si estem molt... Tots hem tingut, a vegades, ens hem enfadat o potser hem actuat violentament, però, bueno, no ens agrada. Que la línia és molt fina, perquè odien la baralla, evidentment, com els gats, però fixa't que el joc preferit de gats i gossos... Sí, però és clar, és un joc, però això també, això també ens passa a nosaltres, de petits, anda que no, jo com més com m'ho passava era barallar-me amb els meus germans. Tirant-nos pel sofà, fotent-nos cops de coixí... I fent-nos mal a vegades, de veritat. I ara encara també jugaria això. Sí, sí. Però la línia és fina. Llavors, doncs, si estem bé mentalment, allò és correcte. Si entra per una altra banda, ja es converteix en violència, potser llavors ja és un tema més a tocar. Mira, parlant de problemes, parlem dels problemes més comuns. El meu malson, més tu saps quin és el meu gran malson. El gat que es fa pipi caca fora de sorrall. És un malson perquè és el més popular, és el més de la meitat dels problemes que jo em trobo segurament acabaran sent de pipis i caques, més aviat pipis. Vale? Aquest és el més, per excel·lència, el més comú i el més difícil. Perquè jo haig d'entrar dins del gat d'aquest gat, dins del cap d'aquest gat. Jo tinc que entrar al cap d'aquest gat i a través del que la gent m'explica i intentar trobar què li pot passar i a més a la gent li queda una bona tasca per fer. Llavors són tota una sèrie de coses i circumstàncies que fan que això sigui una miqueta complicat a vegades d'aconseguir, a vegades sí, a vegades no. A vegades sembla molt fàcil i acaba sent més difícil, a vegades sembla molt complicat i després acaba sent molt fàcil, depèn també una mica del gat, però aquest és el pitjor de tots. I el que, o sigui, prefereixo que em diguis que tens dos gats que es barallen, que sigui, i que tens por i que surten volant pels aires, em prefereixo trobar-me 100 vegades això, que aquell gatet tan maco i tan simpàtic que es fa pipi. Perquè aquell gatet simpàtic i que es fa pipi té una protesta, bàsicament. Clar, evidentment que no sigui una cosa física, però ja té una protesta. I llavors fa una cosa que tu has de dir, què? Un pipi aquí? Què és això? Llavors tu has de pensar i has d'entendre que em trobo sol, m'avorreixo, no em deixes entrar aquí, ahir van vindre 15 tios, van acabar tots borratxos, fotent patades per tot arreu i em vaig estressar moltíssim, que són coses que passen. És a dir, qualsevol circumstància, tan puntual com contínua, que pot fer que un gat, si un dia es fa un pipi la gent, bueno, mira, però quan és habitual i enganxa el ritme, malament. I si t'ho fa molt raconet a terra, la gent encara aguanta, però la gent ha llançat llits, matalassos, sofàs, sí, sí, robes, clar, mantes... És un problema. És un problema. És el més gran. I llavors, a part, doncs, també em trobo, evidentment, doncs, gats amb por, gats que no es deixen tocar,
gats que no estan tocats durant mesos i anys, gats que no han sortit d'habitacions durant mesos i anys, es queden allà, les baralles doncs, dins d'uns límits, algunes més bèsties, algunes no tant. Després tinc els gatets que mengen coses rares, també menys, però mengen, majoritàriament mengen roba. Alguna vegada, en aquest moviment de fer això, acaben una mica estirant i menjant roba. Això per què ho fan? No ho sabia. Segurament és, o acaba sent sempre, estrès. Estrès. Clar, igual, doncs, científicament algú et dirà doncs, que allò, no? Típic, no? Que després tampoc ho pots provar, no? Dic, és que mengen roba perquè li falta un no sé què i ho troba a través de la roba. Hòstia, això també diuen en gossos, sí, sí, fan forats a la paret que els hi falta calç. Jo què sé, però no ho sé, no hi entraré perquè no soc científic. L'únic que sé és que, a vegades, jo ho dic, no? Dic, no sé per què ho fa això. Perquè a vegades és molt difícil de determinar. Ara, el que sí sé és què podem fer per ajudar-lo. Això és molt important. Molta gent pregunta per què fa això el gos. No tinc ni idea, però sí que podem intentar fer coses perquè, sí. No, perquè ho deixi de fer. I és que el per què, preguntar-se per què reiteradament és l'error número 1 que veig en la gent, hem de dir, quan em pregunto per què contínuament, no tiro endavant. O sigui, només em pregunto per què, per què, per què, i no trobo solucions. M'has recordat a Maurinho. Jo dic, i ara per què arriba aquest tio? No, m'ha vingut. Per què? Perquè, bueno, doncs, anem a doncs, un tema sí, més seriós. Bueno, Mourinho, no, tal i com es comporta Mourinho, jo li diria, senyor, vostè no tingui gats a casa seva. Sí, no, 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 no ni gos. Tito ni gos, Vilanova sí. Poder sí. Però Mourinho no. No, no, aquesta actitud molt intolerant de portar tothom allò a... Que li digui, que, això pels animals és horrorós. Que me li digui, per què, mon gatet? I el gatet li dirà, per què no? No, no, no. Clar, que li dirà. És horrorós. En fi, al preguntar-se el per què, el que fa és que et quedes enganxat. Llavors la gent no vol pensar. I el que hem de fer és dir, bueno, d'acord, no ho sé per què. Doncs va, anem a trobar les claus per sortir d'aquí. I a partir d'aquí, doncs, clar, és una mica les investigacions que hem de portar a terme i les coses que s'han de fer i el compromís que ha de tenir la família. Perquè, clar, jo vaig, jo ajudo tal, però després queda la feina de la gent. I tant, això... Jo sense ells no sóc res. No, no, és que no podem anar a casa d'algú i resoldre-li els problemes nosaltres. A vegades passarà un de cada 1.000, però pràcticament no és ni problema. No, no, a més les coses no es resolen en un dia, tampoc. Amb la qual cosa és la feina que fa la família, almenys el gosso és la feina que fa la família dia rere dia. I amb gatets igual. Perquè el comportament canviï. En tema de gossos, bueno, problemes també moltíssims, també molt freqüent és el tema de pipis i caques, el tema de trencar coses... També els tinc, també. I també la que a la gent més li preocupa és el tema de l'agressivitat cap a gossos, o sigui, cap a persones ja és... Bueno, la gent està molt desesperada, clar. I llavors et pot muntar un pollo molt gran, un gos en el carrer que sigui agressiu, especialment si és amb persones. I llavors, clar, aquí hi ha un problema. No és el més habitual normalment em trucaven quan feia visites a domicili era el tema de comportament dolent a casa. O fora més aviat era desobediència, no fa ni cas ni res. Però clar, els temes realment complicats són els temes d'agressivitat i curiosament moltes vegades era, com deies tu, dels gats, més fàcil resoldre problemes d'agressivitat importants que coses molt... Mira, que no hi ha manera de que el típic pipi, sempre en trobo un pipi a casa, això no hi ha manera. I això és més complicat també. També perquè temes greus i d'agressivitat pots veure avanços fàcilment, encara que siguin petits, però ja és un gran alleujament per la persona. Sí. Que influeix molt quan la gent comença a veure la llum. Jo m'he adonat molt, i amb els gats que són molt susceptibles, i m'he adonat molt suficientment com per no atribuir una casualitat, de que moltes vegades, i a vegades amb gats que tenen gats, sobretot gats que es fan pipi, gats que tenen un estrès i que la gent no sap per on tirar, m'ho he trobat molt de que la gent em diu, arribo, i em diuen, escolta, saps què? Potser fa un parell o tres de dies que no sabem, però ens sembla que està una miqueta millor, que ha fet un petit canvi, potser me n'ha fet menys, tal qual, i tantes i tantes i tantes vegades coincideix en el moment en què han parlat amb mi. No? Llavors, inclús alguns ho diuen, no? Des que vam parlar amb tu. Clar, jo em podria fer el xulo, però no puc. No puc perquè no és gràcies a mi, és gràcies a la gent. És a dir, la gent penja el telèfon, i el moment que penja el telèfon diuen, el marron ja no és meu. Va bé, aquest tio, jo ja passo. Ja? I amb el gat d'alguna manera li diuen mentalment, sense dir-li, mira nen, dimecres ja et trobaran. Sí, sí. Doncs de divendres a dimecres, de divendres que em truquen a dimecres que jo vaig al gat, la gent, encara que no ho sembli, hi ha aquella actitud, ja hi ha un canvi que el gat ja el recull en l'ambient. I molta gent em diu,
és que ho hem notat, eh? Realment. Llavors dic, quan em vas trucar tu? Divendres. Quan va començar això? Potser dissabte al matí. Està claríssim, han deixat d'estar tan a sobre del gat. I si després... I han deixat el gat ser més gat, en plan, ja vindrà el Jordi i ja ens ho arreglarà. Clar, i aquells dos o tres dies... diu, què faig mentrestant? Ni renyis, ni castiguis, ni cridis, i les sabatilles te les poses al peu i no li tiris, i el xorro d'aigua te'l fotré jo pel cap quan vingui a casa teva. Perquè ja el veig, eh? Veig el xorro i veig el xorro d'aigua, i diuen, no és per les plantes, eh? Aquí no veig cap planta, eh? I la planta aquella és de plàstic. Per tant, compta amb el xorro d'aigua, perquè sembla que ha de ser l'hòstia, això, i no. Diu, no, no, tira-li, que ell no ho sap, que li tires no, tu. Són no, tontos. És burro. No, no, i ara. No se n'enteren, que ets tu. Bueno, amb gossos també, això, coses que no s'han de fer mai, pues exactament el mateix. No renyar, no castigar, no forçar, i a partir d'aquí tot millora moltíssim. Sí, perquè si anem per la força i l'autoritat, sens dubte, amb els gats, no és que anem bé, és que anem fatal. Amb els gossos exactament igual. Bueno, en gats poder és pitjor, en gossos anem fatal, anem exactament igual de fatal. El que passa que d'entrada poder sembla que funcioni. Però a la llarga estàs convertint el gos en una bomba. Ah, exactament. Clar, la gent diu, guaita, el gat estava rascant el sofà, li fotut un cri, li tirat una cosa, guaita, com marxa, guaita, com... No, no entès res. S'ha espantat. S'ha espantat, té una por horrible. Llavors, sí. Com ho notes? Bueno, que torna i al cap de dia, el dia següent fa el mateix. Jo li dic a la gent, dic, oi que portes un any i mig renyant? Sí, fotut de tot, ho hem provat tot, perquè la gent m'ho diu, ho hem provat tot. Sí, sí. Dic, i el que tu no has provat és anar de bon rotllo i entendre les coses. No, veus, això no. Doncs bueno, potser un dia et podries haver donat que 3 setmanes després de tirar-li la sabatilla i que continua fent-ho, potser la sabatilla no és la solució. No, és que en tot cas l'únic que entendria és que fer allò és perillós fer-ho davant teu, perquè li pots tirar una sabatilla. Com a molt. Si no estàs a casa, és un comportament totalment natural, rascar un sofà, amb la qual dona alternatives. Això part de que em malentendre, doncs, que quan un gat rasca un sofà és una cosa que està mal feta. No. Algú em deia, no fa massa, em trucava i em deia, és que he hagut de llançar un sofà. És que això no està mal fet. Llavors potser haurem de trobar alguna cosa que li agradi més, però llavors aquell senyor ja pretenia que el gat s'adaptés a casa i que el gat no rasqués sofàs, no, el gat ha de rascar. Si no, sofà una altra cosa. Sí, no, perquè portar coses, diguem, troncs naturals i tal, potser que sí, el motivi ser, més, no? Pots motivar-lo i pots no motivar-lo. I pots gastar-te 200 euros amb un rascador, que és l'hòstia, i ser d'una gent que van portar un rascador immens, van cantar, el gat no entrava ni a l'habitació. Tenia... Va dir, això què collons? Li va fer por allò. Li va fer por. Sí, sí. És que són l'hòstia. Aleshores sí que potser, sí que potser has d'anar provant coses. Llavors, la catifa d'espart, la cadira del cul de palla, la cadira de l'ordinador a vegades, és a dir, un tronc de la muntanya, algo de bimat, jo què sé, alguna cosa que li cridi més, perquè al cap i a la fi el gat aquelles urpes se les ha de fer, perquè el que fa és renovar urpes. Llavors ell s'ha d'enganxar en un lloc. I el sofà, per què ho fan sempre, el sofà? Perquè el sofà bàsicament és una cosa que es desfila. Clar. I al desfilar-se s'enganxa molt bé les urpes. Llavors els gats moltes vegades fan això de crac, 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 que fan ui, que sembla que s'estirin i que pràcticament no toquen el sofà, i hi ha vegades que fan i van a sac. I llavors és que, clar, que pretén és arrencar-se la ungla que neixi, no? Perquè les ungles dels gats els neixen una mica com les dents, no? Que els hi van venint per darrere i llavors quan està plena se l'han de treure. Se l'han de treure, clar. I llavors per això busca un lloc on s'enganxi bé, se la peti i surti volant. Sí, sí. És el mateix que diuen en gossos, especialment en cadells, és que han de mossegar coses. Clar. No, és inevitable. És que ho han de fer un gos que no li deixem mossegar coses, serà un gos que no controlarà la força de la seva boca de dur i això serà molt pitjor. Altra cosa és que això, que li donem coses que li agradin més mossegar que no cadires, o és difícil, les cadires són de fusta i els encanta, quan són cadallers, clavar les dents i fer això, però bueno, sempre podem trobar coses que al gos li agradi mossegar i donar, i jo molta gent em diu, hòstia, és que el meu gos té un cadell i mossega com un bèstia. Mira, doncs has tingut sort, com que t'hauràs de currar tindràs un gos que d'adult serà supersegur. Tindràs un gos que d'adult controlarà moltíssim la boca. Perquè has hagut de fer aquest vincle i has hagut de fer aquest treball. I ensenyar-li mil vegades fins on no et fa mal, fins on et fa mal, fins on pot arribar, el que pot mossegar, el que no. Si tens un gos molt fàcil en aquest sentit, poder no controlar tant la boqueta de gran i a lo millor serà més complicat. Vale? Vull dir que gossos que mosseguen i tal, al final s'acaben solucionant i solen ser els gossos més fiables. Fantàstic. Hi ha un tema interessant també, que potser és un pèl més de veterinari, no? Però a vegades els veterinaris són un pèl rellons, eh? No tots, ni estaria rajant dels veterinaris, eh? Però sí que a vegades no permeten res més que el pinso, eh? Parlo de l'alimentació. Clar, hi ha un component molt important que se'n diu ser de vida, eh? Jo particularment no ho soc, però, per exemple, poden haver-hi gats
en aquest cas, que sí que siguin de vida. Què vol dir? Que si tu t'estàs fotent unes gambes, per dir alguna cosa, i fan una olor increïble, el gat voldrà gambes. Això és normalíssim. Llavors, a vegades una mica es diu, no és que només ha de menjar pinso, només hauria de menjar pinso, perquè el pinso ho porta tot d'acord, és veritat. Però hi ha un altre component que és molt important, que també és una satisfacció personal seva de dir que comparteixen altres coses amb mi. És a dir, poder menjar del nostre menjar. Jo en gats considero que és important. No inflar-lo, no atiborrar-lo, però una mica sí que li donem un tastet de tot el que mengem que ell ens pugui en un moment donat demanar. Doncs no hem de patir perquè llavors si n'hi dono a l'hora de dinar, m'atabalarà, tal. És una manera de fixar-te en ell i de fer-li entendre, de dir, d'acord, doncs, t'agrada el pernil dolç, per exemple, doncs tal, té. No li has de donar una lonja, li has de donar un trosset molt clar, petit. Si et fas l'entrepà, comparteixes. I a més també és una manera de també estretar vincle i de que ell se senti millor amb ell mateix. Imagina't, doncs, que jo què sé, no? Doncs, que ara porten aquí un pastís de xocolata i a tu t'encanta i no te'n donem. Home, sí, sí, no. Home, un altre dia no vindré. Doncs, bueno, i si vius aquí et fots, ho veuràs cada dia, sí, això. Sí. Llavors, clar, hi ha un punt de que a vegades s'apreta una miqueta massa en aquest aspecte de que no es doni res. Llavors, mentre tinguem un gat que està sa, que diguéssim que ens fa les caques bé, és a dir, que no li provoca cap problema intestinal ni res, que és jove i que no se'ns engreixa, jo li demano molt a la gent de que comparteixi una miqueta el que els agrada. Llavors, si hi ha molt de vegetarià que no té carn a casa, d'acord, hi ha gent que no ho és i que els hi pot donar algun tipus de carn i peix als gats, doncs que ho faci. També hi ha les llaminadures, també se'n poden donar. Però això és de com allò de dir, tu què prefereixes donar-li al teu fill, un bollicà o un entrepà de pernil? No? Que diu, es diu. Doncs li dones un entrepà, no? Doncs més m'estimo que se'ls doni menjar de veritat amb els gats que no pas llaminadors, que tampoc hi tindria res en contra. Però gossos, sí que trobo important que els gatets, la gent m'ho pregunta, escolta'm, i això, doncs, compartim-ho, donem-li una miqueta. I que sigui amb gat, gossos és una miqueta el mateix. Els gossos i la llauneta, ja no cal ni bueno, això. Els gossos una miqueta el mateix, els encanta a vegades només estar bé al pinso i tal, però donar-los de tant en quant algun altre extra, sempre que el gos estigui de salut i no li pugui fer mal, no hi ha cap mena de problema. Jo crec que els gossos encara són més bèsties que els sí, gats. Sí, els gossos són menys, són, veure, perquè són, són carronyaires. Són un contenidor sí, orgànic. Sí. De fet, l'estómac dels gossos té un pH que ho tritura pràcticament tot. Vale, de fet, un gos per menjar qualsevol cosa. Llavors, el pinso que la base de la seva dieta sigui el pinso està molt bé, però de tant en quant donar-li alguna altra cosa, no hi ha cap mena de problema. Sempre que no sigui perillós, ni estigui bé de salut, vigilarem coses amb molts greixos, coses si dolces, no, salses i coses. Però bueno, donar-li de tant en quant una llauneta de tonyina, fantàstic, o coses que igual, no sé, et fas pasta, et fas arròs, doncs allò blanc, abans de ficar salsa i potingues, doncs li dones. I aquella nit, doncs, en comptes de pinso, doncs li poses arròs o pasta, no, no hi ha cap mena de problema. Home, arròs i pasta els gats segurament no se la menjaran, val? Un gos sí. No, els encanta, clar, els encanta. Clar, i bé, a veure, de fet, el pinso que té 20 i pico d'anys té, fins ara els gossos havien menjat la típica olla que ficaves de tot i ja està. Carn de l'olla, o sigui, no, ja està bé, però bàsicament la gent s'ha de fer el càrrec de que aquell menjar normal, natural, de veritat i tal, a vegades el fet de donar-li i compartir-li fa que no sigui tan insistent i tan pesat amb aquestes coses. I una cosa és, dona-li una mica i veuràs tu, i que bé, quan vegi que és cada dia, serà insistent, però no se't posarà fins les orelles. El que és, amb gossos, a veure, sí que s'ha de vigilar una cosa. Si tens el típic gos passat que es mor pel menjar, doncs vigilem, sobretot l'hora que estem donant nosaltres, que si no és que el tenim tota l'estona a sobre. Tampoc és de la mateixa manera que nosaltres hem clar, de respectar. Depèn de quina insistència hi pugui haver. Clar, nosaltres hem de respectar quan un gos menja, això està claríssim, no hem de molestar mai quan un gos menja, ni intentar això que es fa a vegades treure-li el plat i t'has d'aguantar perquè t'ho trec jo i t'ho torno a posar, això no s'ha de fer mai. El gos també ha d'entendre que s'ha de respectar el nostre moment de menjar. O sigui, no sé que tinguis un gos molt passat i si tens un gos molt passat el gos ha de menjar sempre abans que nosaltres, vale? Perquè ell igual té el seu pinso, nosaltres estem fent allà una cosa que fa molt bona olor i el pobre animal ja va saliva, en gana, comença a salivar, comencem a menjar i com que nosaltres som la tonteria aquesta de los dominantes, que això és una bestiesa, hem de menjar abans, això és una bestiesa, no, ha de menjar abans el gos. Si sí, no, s'expliquen unes coses que em quedo collonit. Sí, això, sí, hi ha coses que, no sé, poder algú fa 40 o 50 anys
Bueno, mira, tenia cert sentit, o no sé, no se sabia més, però bueno, està clar que és que això ja és de lògica. Tampoc es cuidava massa la gent, amb 40-50 anys. No, clar, llavors... La gent fotia el que podia. Sí, sí, llavors això, el tema és aquest, que el gos pot menjar, és, bueno, pot menjar de tot, absolutament de tot, té un estómac preparat per menjar de tot. Llavors, no passa res perquè li donem altres coses, vale? Intentem que no sempre... També després està el típic, és que una vegada, sobretot el gos és petit, li vaig donar el pollastret i tal, i ja no em menja pinso. Home, bé, aviam, t'està prenent el pèl. T'està prenent el pèl, prenent i el pèl. Està bé que la base de la seva dieta sigui el pinso, també per un tema de dents, que la rasqui i tal, que no tot sigui tan tubet, i cap gos es morirà de gana si té pinso. Que no, que portes dos dies a menjar, perquè té fa dos o quatre dies que et dono pollastret i ara no vols pinso, el segon o tercer dia menjaràs segur. Vull dir... Tu et trobes, perquè jo m'hi trobo bastant, tu et trobes amb gent... que els seus animals, d'una manera o d'una altra, no? Però que els hi foten el que volen amb ells a qualsevol hora. Per exemple, un exemple és de... A mi hi ha gent que em diu, és que el meu gat em desperta a les 3 del matí i li tinc que obrir l'aixeta. I a sobre em diuen, perquè si no, no beu aigua. Perquè del bol no beu aigua. Dius, aviam, primer, tonto. D'entrada, tonto. Tonto per llevar-te, per tal, per qual. Sí, sí. Llavors, tu t'has cregut que un dia vas obrir l'aixeta i vas dir, guaita, ha begut aigua i llavors ha callat. Això és el que volia. O un altre diu, no, jo m'aixeco i li poso menjar. I això és el que volia, no. Bàsicament volia el que atenció. Vol... Això d'entrada, va? Això d'entrada. Que li mola que li obris l'aixeta, fantàstic. Que hi ha gent que es pensa que només veu de l'aixeta, absurd, va? Doncs a vegades sí que són una miqueta emprenyadors amb aquest aspecte, però és que som nosaltres que la caguem. És a dir, són nosaltres que llavors tu t'hi trobes això amb gossets, o els gossets són una mica més de respectar, perquè els gats a l'hora de respectar les nits, vull dir, si fa falta, te la fotran a la merda. No, per lo general els gossos a la nit no solen molestar. El gat és més actiu durant la nit, clar, i segons com pot un tenir més nocturn, un no? punt, clar, sobretot quan es fa de vespre, quan es fa vespre i quan es comença a fer de dia, és una mica els punts de... Bueno, els gossos el moment de màxima activitat també seria quan marxa una miqueta el sol. Però bueno, després de la nit normalment es queden molt tranquils. El que sí que moltes vegades, sense adonar-nos, és el que et deia abans, estem reforçant comportaments que no ens agraden. D'aquesta manera, encara que li fotis bronca, imagina't el que tu deies, no? El gatet aquest que t'emprenya a les 3 de la matinada. Doncs, bueno... No sé què és el que seria més adequat. Amb un gos seria, si fes això de començar a bordar perquè vol que li obri una aixeta o el que vulgui, que no, això un gos no ho farà. Però seria més aviat passar d'ell. Evidentment aquí també. No anar allà, ni fotre bronca ni evidentment obrir l'aixeta. Passar d'ell és l'opció, possiblement aquell gat si a les 3 del matí t'està emprenyant és perquè tu a les 7 de la tarda no has fet tota una sèrie de coses. Clar, però en aquell moment passar d'ell i plantejar-te per què ho fa. Evidentment, evidentment. Però és un dels grans quesits, d'un dels que la gent es pensa que s'ha d'aixecar i tal. No, si tenim alguna cosa d'aquestes és que alguna cosa no estem fent quan toca, perquè a les 3 del matí un dia anar a algú que no es trobi bé o que el que sigui, doncs encara, doncs, però aquell gat que emprenya cada dia ben d'hora al matí, doncs alguna cosa tindrà. Què més podem explicar? Perfil ideals de persones. Clar. Sí, això és molt important. Molt quina persona sóc i quin animal hauria de tenir, per exemple? Jo, per exemple, et dic, si és algú que és una persona gran, per exemple, clar, els gats, segons com, agafa't. Llavors, jo he de veure com em trobo jo físicament, si sóc una persona, per exemple, molt nerviosa o no, si sóc una persona que estic moltes hores a casa o no, si sóc una persona que m'agrada molt interactuar amb els meus gats o no, i llavors també, clar, una mica hauré de buscar l'ideal amb aquest aspecte. A part de com parlàvem abans del gat ideal pel nostre gat, també quin gat seria ideal al mateix temps per mi mateix. No? Llavors, potser hi ha gent doncs, que potser, no cal que siguis gran, però pots tenir una mobilitat reduïda, doncs sempre miraràs de tirar a que aquell gat fàcil, aquell gat tranquil, aquell gat doncs, que, saps, que no porta problemes. És com la gent que no ha tingut mai gat. I de fet, parlava fa poc amb una persona així, no has tingut mai gat, llavors, què, un cadell, no? No. No, no. A veure, no, sí, però no.
No n'has tingut mai cap? Doncs Goita, el millor per tu és aquell típic gat d'un parell d'anys que és bo, que és carinyós, que s'ho deixa fer tot, que és un nino, i aquell és el, potser el gat ideal per començar, per exemple, en gent inexperta, que també és una condició de dir, no he tingut mai gats, vale, doncs compte, tinc poc temps, doncs compte, sóc un histèric, doncs compte. Clar, i llavors ja hi ha coses que no hi puc, no s'hi pot fer cap remei, com al·lèrgies als gats, no? Això, malauradament, quina ràbia em fot. No existeix l'al·lèrgia als gossos, que jo sàpiga, i me n'alegro, però sí que existeix l'al·lèrgia. Existeix l'al·lèrgia als gossos? Molt menys. Molt menys generalitzada, no? Molta més gent diu que té o té al·lèrgia als gats. Amb els gats sí, sí que passa, eh? I de fet, l'altre dia estava una persona que jo vaig coincidir en una casa, de fet, era un... O sigui, vaig anar a una casa on una noia vivia ella amb el seu gat, la seva mare gran, malalta, havia d'anar a viure a casa seva, òbviament per cuidar-la, i portava un gat, i es barallaven. Llavors, jo havia de, per una banda, posar pau i ensenyava a aquelles dues dones a veure com ho feien, per l'altra banda hi havia el noi de la Creu Roja, que havia portat a la parella aquell, que és per avisar, perquè la dona gran estava molt delicada i tal, i amb tot el merder i tots els pitos i tal. I aquest noi era al·lèrgic. I diu, ja m'he tomat una pastilla per abans de venir, com el de l'APM. Menys mal que he pres la pastilla per abans de vindre. Doncs es va prendre la pastilla abans de vindre i, tot i així, el pobre noi flipava. Llavors, clar, és una cosa que no... Amb això no es pot competir. No, però sí que s'ha de, sobretot quan la gent va adoptar, que, bueno, insistim molt, quin... avantatges, desavantatges de certs tipus de gossos, de cadells, d'adults, bueno, i que hi ha coses que són quasi, quasi, quasi impossibles. Gos jove i tranquill, pot haver un de cada 100, ja. És molt complicat i això molta gent no demana. Vull un gos jove o un cadell i tranquil, que no. Home, no, és, clar. És que un cadell tranquil corre al vete perquè segurament està malalt el gos. Ah. Vale? És impossible. Bueno, sí que podem trobar, si, no sé, gossos ja a partir de 2, 3, 4 anys ja, que sí que hi ha alguns que ja són molt tranquil·lets. Clar. Llavors s'ha de mirar una miqueta que tot quadri, que tot quadri. Si ets una persona molt activa, que t'encanta anar a córrer, bueno, hi ha uns gossos ideals, clar, que són nerviosos, que tenen això, potes llargues, primes, que no paren, aquests que els encanta, aquest tipus caçador. S'ha de buscar el perfil de la persona. Si tu ets una persona que... El típic senyor que va passejar les tardes perquè ja està jubilat, doncs aquell gosset petit, un gosset, que no tiba... Un gosset petit o gran, però adult, tranquil, que ja no tiba. Si ets algú que va fer cada dia footing, evidentment ara ha de ser un gos jove, però no seria, certes races no serien bones. No agafaries un... Chihuahua. Ni un chihuahua ni un gos molt passat. Clar. Agafaries un gos mitjanet. Com a chihuahua deu tenir fondo, no? No, no, no gaire. No? És que encara molt simpàtic els gossets petits. Sí, mira, tot el que siguin gossos molt petits o gossos molt grans... Poc fondo. No és el més natural, són seleccions que s'han no, fet no, ja, els humans. Ja, ja. Llavors, un gos, el gos... El protogos seria un gos mastís, marronet, no gaire ni cabell llarg ni cabell curt, d'uns entre 10 i 15 quilos, aquest seria el típic gos, vale? Que amb això és sa i vas a tot arreu. I la resta ja són una mica invencions. Els altres no? Ja són una miqueta... Com els gats també s'han fet bogeries, eh? Clar. De fet diuen, i això no ho sé ben bé, no? Però de fet diuen que el gat de pèl llarg és inventat, que no existeix. I després ja sabem les aberracions que els han fet amb els perses i amb aquests gats que avui en dia tenen problemes de respiració, per tant buscar aquest gat xato i tal, que ara hem fet gats sense nas. O sigui, gossos ja, igual. Que, bueno, els hi podien canviar ja del nom de la raça, que es digui raça Krilin, no tens nas, sí, sí. Cap problema, i gats amb nas, perquè és que ja hi ha gats que no tenen nas, és a dir, està dintre, és com Holanda, que està sota del mar, doncs el nas està dintre del cap. Sí, és una bogeria. En gossos exactament doncs, igual. És molt bèstia, és molt bèstia. Sí, sí. Bueno, doncs crec que ja... Déu-n'hi-do. Més o menys tot el que volíem parlar. Bueno, ja, ens estaríem aquí. Estaríem molta estona. I, bueno, si una altra vegada i una altra ocasió parlem més i encantat de poder explicar-vos cosetes. Sí. I tot això que us hem explicat, pensem que és així, igual estem totalment equivocats, no ho sé. Sí. Per ara, pensem que és així. Ningú ja, sap tot. Ja ens ho diran. Allà darrere veig que algú pregunta alguna cosa, però... Ja no. No podem, no podem. Bueno, Carles, ha estat un plaer, eh? La veritat, tant estar amb tu una vegada més, perquè tu això ja, tu i jo ja... Sí, aquest show ja el tenim una miqueta. Ja el tenim una mica per mà. Sí. I també agrair tota la gent que ha vingut i la tele animalista sí, que també ens ha donat l'oportunitat de,
d'explicar coses i fer-ho arribar a molta gent a través de la pàgina web i això està molt bé. I tant que sí. Doncs gràcies. Vale. Olé!